Fora! Fora! Así te jugamos. Parejo, dale. Fora! Ah, aquí va bé. Només sents un soroll. Aquí va bé. L'altre dia vaig veure l'USAP per la tele, a Sky, i vaig veure com... Calentem un sol! Fora! El Piu! Una línia blau! Arriba! Sopra la línia blau! Aquí, no, aquí, la blau! Fora! 5 metres!